Benvingudes i benvinguts a Cal Parlar de Llengua. Des que el PP amb la seva majoria absoluta ha accedit al poder polític de l'estat espanyol, els atacs contra la llengua catalana han augmentat i es produeixen en tots els fronts i a tot el territori. Al Principat continuen volent acabar amb la immersió lingüística i han obert una nova línia d'atac contra la llengua, l'espai de comunicació català, format principalment pels mitjans de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, és a dir, TV3 i Catalunya Ràdio. Al País Valencià s'eliminen escoles que tenen com a llengua catalana la llengua vehicular. A la Franja de Ponent, mentre la televisió pública aragonesa es dedica a fer burla de la varietat lingüística pròpia d'aquell territori, el mateix govern aragonès decideix que la llengua catalana deixi d'anomenar-se català per passar a rebre la qualificació de modalitat lingüística. A les Illes, el govern balear del PP ha dictat una llei per la qual el català ha deixat de ser un requisit per treballar a la funció pública i ha passat a ser considerat només un mèrit. La resposta a les Illes no es va fer esperar. Primer va ser Jaume Bonet, mestre jubilat, que va començar una vaga de fam contra aquesta llei que relega el català a una situació de marginalitat dins de l'administració. Quan Bonet no va poder més, el va rellevar Tomeu Aumengual, membre també de Jubilats per Mallorca, que va continuar amb la proposta iniciada per Bonet l'1 de març. El 25 de març, una gran manifestació, la més gran que es recorda a Mallorca, va recórrer els carrers de Palma darrere d'una gran pancarta que deia «Sí a la nostra llengua». Malgrat la vaga de fam, malgrat la manifestació de Palma, malgrat que la presidenta del PEN català, Carme Arenas, i del president del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics del PEN Internacional, Josep Maria Terricabres, van instar el PEN Internacional a denunciar davant l'ONU els atacs a la llengua catalana. Malgrat tot, a la Catalunya Principat sembla, però, com si no passés res. Tot i la manifestació que va recórrer als carrers del barri de Gràcia el divendres 23 de març, a nivell oficial el silenci ha estat gairebé absolut, a nivell mediàtic amb algunes honroses excepcions també. Sovint pensem que el futur de la llengua només es juga en el terreny del Principat i des d'aquí semblem desentendre'ns dels problemes de la resta del territori. El futur de la llengua ens l'estem jugant dia a dia en tot el domini lingüístic. Cal que siguem conscients que és als Països Catalans el terreny de joc on ens juguem el ser o el no ser, en moltes coses, però i sobretot en matèria de llengua. Sant Jordi, el qual ja el tenim aquí mateix, és sinònim d'escriptors i de llibres. Avui a Cal Parlar de Llengua conversarem amb un escriptor, l'Andreu González, a qui ja li donem la benvinguda. Gràcies, Andreu, per haver acceptat la nostra invitació i ser aquí amb nosaltres compartint aquest espai. L'Andreu González Castro ha publicat 4 llibres de poesia en castellà i un en català. També ha publicat el llibre de contes Safata d'entrada. Juntament amb Armando Luigi Castañeda ha escrit 100 motius per ser del Barça i no ser del Madrid. L'any 2011, l'any passat, va publicar 100 moments estel·lars del Barça i la seva primera novel·la, Bon cop de fals, que va ser Premi Néstor Luján de novel·la històrica 2011 i que va escriure en col·laboració amb Ramon Gasch. Escriu habitualment a la revista El Ciervo i al setmanari L'Informador de Martorell i treballa com a tècnic de normalització lingüística en l'apartat de dinamització al Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet de Llobregat. Andreu, comences escrivint poesia i en castellà. Aquesta poesia en castellà va obtenir diversos premis a Madrid, a Sevilla, em penso, a Granada també. Sí. Per què comences per poesia i en llengua castellana? Doncs per poesia, perquè no sé si era per estalviar espai, perquè era més fàcil amb una llibreta, ocupava menys espai i podia escriure al llit fins i tot, no? I era una cosa que no necessitava gaire dedicació per fer un poema de 4 versos, per exemple, ho podies fer en una estoneta, no? I després en castellà, perquè el castellà, com alguna vegada he pensat, és la meva llengua materna i paterna, vull dir, familiarment és la llengua que hi ha predominat. De fet, soc de casa meva, soc dels primers que parlo en català habitualment i de manera, amb les amistats i amb coneguts, amb les meves 2 filles i tal, però és un fet inèdit en la meva genealogia, no?
La teva família és de parla. Sí. No és que no l'entenguin, òbviament viuen aquí fa molt de temps i tal, però no són gaire bel·ligerants en aquest tema, ni bel·ligerants ni no bel·ligerants. Parlen la seva llengua i... Això mateix, sí. El teu primer poemari en català publiques el 2007 amb el títol de Epigrames del Mas d'Engall. És això, no? Sí. Jo, una cosa que explico és que una cosa és parlar una llengua i una altra cosa és utilitzar-la literàriament. Per utilitzar-la literàriament necessites un grau de confiança que jo no el vaig tenir fins a l'any, no sé, el 2000 o així, ja començava a escriure molts articles en català, així en mitjans locals i tal. Però potser abans i tot. Però llavors, literàriament i amb la poesia va ser el 2007, amb aquest el 2006 de fet, amb els epigrames del Mas d'Engall, que tenen aquest nom per un barri d'Esparreguera. I són poemes curts, que també em donava aquesta facilitat de la distància curta, que a mi jo crec que hi tinc la mà trencada, i en fi, va ser la meva estrena. Li van donar un premi d'Òmnium Cultural del Vallès Oriental, ex aequo amb un altre de l'Esteve Plantada, i en fi, va ser la meva estrena i llavors em vaig adonar que com que va ser el poemari, el recull el presentava en aquell premi i me'l van... Vull dir, el primer premi que m'hi presentava i patapam. Llavors vaig dir, ostres, potser és que ho faig bé, no? Aquesta confirmació dels premis. Una mena de reconeixement, no? Sí, el reconeixement i a més sense a vegades hi has d'insistir molt i jo com que m'he presentat a molts concursos, n'he guanyat molts, però n'he guanyat molts perquè n'he perdut molts, més que n'he guanyat. I llavors en aquest va ser el primer premi al qual presento el recull i ostres, em trobo el premi. Llavors una mica era una manera, una confirmació que anava amb una bona línia. És un poemari, deies, que està basat en un... Bueno, el títol, si més no, en un barri d'Esparreguera. Quina és la teva vinculació? Sí, mira, es titulava primer Fascicles, perquè eren també com apartats, estava estructurat com lliuraments de quiosc, no? De dir, doncs, aprengui llengua i literatura en 15 dies, no? I llavors era un llibre molt irònic, a voltes sarcàstic fins i tot, i llavors finalment li vaig voler posar aquest títol perquè jo en aquell moment estava fent dinamització lingüística i classes a Esparreguera i ja em va agradar el fet de posar-li el nom d'un barri que mai no ha tingut cap vinculació amb la literatura, que hi quedés vinculat amb això, no? I una cosa semblant que va fer, crec que en Narcís Comadira, crec que li va posar, penso que és ell, Bellvitge a un llibre de poemes, no? I, ostres, Bellvitge, un llibre de poemes. No sé si era el Narcís Comadira ara o un altre poeta, ara no em voldria equivocar. Llavors vaig fer aquesta mateixa operació, no? En alguna entrevista que t'han fet et refereixes a aquest llibre en què volies escriure poemes aptes per lectors de prosa. Sí. Això què vol dir? Poemes de llenguatge més assequible, més senzill, més... Sí, no recordava haver-ho dit, però de fet... No sé si ho has dit, si ho vas dir, però com a mínim està posat en el lloc. No, llavors és que sí, ho he dit. Suposo, aviam, jo és que crec que la meva poesia acostuma a ser narrativa i el que passa és que després això tu vols ser planer i mai no saps si ho ets o no ho ets. És això la gent qui t'ho diu, no? La gent diu, no, és que m'agrada la teva poesia perquè s'entén. Doncs perfecte, era l'objectiu, no? Això crec que no li treu profunditat, no? El fet que s'entengui una cosa no és necessàriament negatiu, no? Hi ha grans poetes, no sé, en Martí Pol, en Margarit... Són poetes de llenguatges assequibles. En Vinyoli, el Vicent Andrés, Estellers, doncs són poetes que jo entenc el que diuen i m'agrada, no? Com tal, serien una mica també referents de la manera, no? Del meu cafè literari, a banda de molts poetes en castellà, perquè jo havia fet filologia hispànica, llavors aquesta tradició la conec, no? Dues anècdotes que m'agradaria que comentessis, que no sé si encara t'autoanomenes així, però per una banda he llegit Andreu González Castro és un vers hexasíl·lab. Sí,
Això... De fet ho és, clar. Sí, Andreu González, que sí, va ser una manera de no presentar-me d'una manera usual durant un temps, i després em va semblar, bé, aquestes coses s'han d'anar canviant, i llavors ho vaig canviar al cap d'un temps, però sí, precisament era una manera també de vincular-me molt estretament amb el conreu de la poesia, que jo em pensava que n'escriuria sempre, i ara fa com 4 anys que no n'escric, i no m'ho esperava, però la cosa ha sigut així. També he llegit que t'autoanomenaves o t'anomenaven el millor poeta de la central elèctrica. I això què vol dir, el millor poeta de la central elèctrica? Sí, això ho deia jo en forma per fer una mica de conya, no? Perquè mai no saps exactament els rànquings qui els fa i què és el que volen dir. I llavors jo, la central elèctrica era un passatge molt curt on vivia abans, i segurament érem, doncs, no sé, 120 veïns, no? Llavors és improbable que n'hi hagués algun altre que fos bon poeta, per tant, per això deia, això segur que sí, també, o el millor poeta del replà de casa meva també, no? Segurament. Dius que ja no, de moment no escrius poesia, no tens pensat, no tens res en ment de poesia, de moment. Sí, hi ha hagut el mestre Francesc Pujols, del qual ara d'aquest any se'n compleixen, és el 50aniversari de la mort, i ell va dir una cosa que l'ha dit molta gent amb aquesta gràcia, no? Que era això de jo no vaig deixar la poesia, ell em va deixar a mi. I és que em trobo així, no? I a més és que no m'hi sortiria. També és que jo crec que expressivament havia arribat a un cul-de-sac, i potser trobava un cert esgotament de les fórmules que feia servir, i em trobava una mica insegur. I després, a banda, com que jo havia fet molt això de presentar-me a concursos, i hi havia un últim recull que el anava presentant aquí, allà, tot arreu, i no me'l premiaven, doncs potser és una manera que t'estan dient no vas bé per aquí. Llavors, en fi, em vaig desmoralitzar, diguem-ne, però he canalitzat l'energia creativa per altres vies, no? Sí, tu vas... Segurament la primera incursió, si no ja em diràs, ja em desmentiràs, és un llibre de contes, o si més no publicat, que és Safata d'entrada, que aquest és del 2010? 2009. O 2009. I tu entres, diguem-ne, en la prosa amb aquest llibre? Sí, jo com que fa temps que escric articles, doncs cada vegada em trobava més còmode amb una mica més d'espai, sense les cotilles autoimposades de la poesia. Jo sempre he escrit poesia comptant els versos, no amb rima, però comptant els versos sempre. I llavors també a vegades em qüestionava una cosa semblant als articles quant a la distància del llibre. El premi Les Telúries de Lleida, no? Sí, el que passa és que, esclar, hi ha premis com aquest, per exemple, que estan molt ben dotats, però que després s'editen molt bé, però no es distribueixen, llavors el que tu has escrit no arriba enlloc. Aquest és un problema, també, perquè no n'hi ha prou amb editar el llibre, sinó que cal una bona distribució. Sí, és clar. Creus que aquest llibre no va poder arribar a... No, perquè hi ha premis que es gasten, diguem-ne, els diners, te'ls donen a tu, i d'una banda això, d'una altra banda l'edició i la correcció i el que sigui, però després no hi ha cèntims per distribuir-lo, no? Jo crec que molts autors preferiríem que quan estàs en aquest món dels premis, que els premis estiguessin, que el llibre estigués després ben distribuït, és a dir, que arribés a les llibreries. La difusió del llibre ben fet. Efectivament, sí. Aquest llibre de contes té algun fil conductor o són contes... Té 5 o 6 nuclis temàtics, diguem-ne, no? Això ara llegint fa poc un llibre del Stephen King, deia, no m'atreveixo a parlar d'obsessions, però quan vas escrivint t'adones que acabes parlant, si fa no fa, amb variacions de 5 o 6 coses diferents. Dels temes que més o menys a tu et preocupen. Sí. Llavors l'estructura era una mica l'estructura desordenada d'una safata d'entrada del correu electrònic, no? Llavors fins i tot de tant en tant introdueixo correus brossa, correus brossa d'aquests que són tan simpàtics i tan delirants, sobre, en fi, no sé, una persona de Nigèria que vol venir a casa nostra, sobre coses, no sé, maneres d'allargar el penis, no sé, algú que et llegeix el futur, doncs això de tant en tant també hi va apareixent, no? També hi ha una secció d'anuncis,
hi ha una secció en fi, hi ha també misèria de la literatura, en què parlo dels escriptors, no? El primer conte és una mica... Hi ha el conte una mica d'estralers, no? Com el primer, que hi ha dos poetes allà que el dia de Sant Jordi es miren així amb desconfiança i tal, arriba una persona, es mira el llibre de l'un, després es mira el llibre de l'altre i diu, no, si a mi el que m'agrada és la novel·la, no? I els deixa ja plantats. Sí. És el 2010 que comences amb el Barça, no? Seria aquell primer llibre, el llibre que escrius conjuntament amb Armando Luigi Castañeda, 100 motius per ser del Barça, i amb un subtítol que és una mica provocador, no? I no ser del Madrid, no? Sí, això va ser... La cua aquesta va ser una idea de l'editor, per donar-li més impacte, perquè tingués més grapa i tal, i jo crec que sí que... No sempre es diu, però quan es diu la gent es queda així una mica sobtada. Va ser un llibre que l'havíem ideat, de fet, després del 2006, entre 4 amics, vam dir, ostres, podríem fer un llibre del Barça i tal, i després la cosa va quedar congelada, no va tirar endavant, i el 2009, en el moment que va venir la primera Copa d'Europa amb el Guardiola, vam dir, home, podríem ressuscitar la idea. Finalment, dels 4 que hi havia hagut a l'inici del projecte, en vam quedar 2 i som els que el vam escriure, i en fi, és un llibre que encara es va venent i que va tenir una acollida extraordinària de la sortida, no? Vull dir, se n'han venut, doncs, si se n'han venut 4.500 o així, doncs els primers 3.000 no sé què es van vendre en 2 mesos, no? En una de les presentacions, em sembla que va ser a la Catalònia, que tu va presentar el periodista esportiu, el Xavi Torres, deia que era un llibre on podien trobar tots els grans episodis de la història del Barça, però que a la vegada era un llibre d'autoajuda. Es pot considerar un llibre d'autoajuda pels que són del Barça. Sí, el Xavi Torres, que el conec personalment, no som grans amics, però sí que el conec personalment, ens va dir així una mica fent de conya. No entenc per què us l'han publicat, perquè és un llibre que no sou periodistes, no coneixeu el Barça des de dintre i tal, però jo crec que és un llibre que va caure simpàtic perquè era un llibre desenfadat i era un llibre de treure pit després de molts anys de repressió, no? Aviam, i després és que, esclar, tot el que ens ha donat Guardiola als barcelonistes és tan bèstia, i aquell any ja s'intuïa, no? És a dir, jo, avui precisament ara s'està celebrant, es commemora el gol d'Iniesta a Stamford Bridge, i esclar, jo recordo aquella temporada, abans d'aquell gol, hi havia sigut una temporada extraordinària. El Barça havia guanyat la Copa del Rei, estava a punt de guanyar la Lliga si no l'havia guanyat, li havia fet un 2-6 al Madrid, jugava excepcionalment, com feia anys que no jugava. Vull dir, això ja va ser, doncs, la guinda del pastís. Això, efectivament. Una cosa més, encara que tot ho vies amb una normalitat de dir, ostres, però semblava que tot era molt fàcil, no? I en fi, doncs, això, la pregunta era del llibre del Barça, perdona, m'he perdut ara. Sí, no, estàvem parlant del Xavi Torres, que havia dit que si era un llibre d'autoajuda o sigui... Autoajuda, sí, perquè esclar, deia, nosaltres tenim més copes d'Europa, i, home, no és veritat. Sí, però és que si sumes les d'hoquei patins, les d'handbol, és a dir, totes les seccions, doncs és veritat que sí. I això té el punt humorístic aquest, però d'altra banda també no deixa de reflectir el triple vessant com a mínim que té el Barça, que és un club de futbol, i més que un club de futbol. És un club poliesportiu i és una entitat, és a dir, que transcendeix el valor esportiu del club de futbol i de les seccions. De fet, en aquest llibre, una part del pròloga, que el llegiré un moment, amb aquest sentit d'humor que també deies, deia: gràcies al nostre llibre i a les seves explicacions, vostè podrà humiliar sense ofendre, fer callar sense exigir silenci, il·luminar sense encendre el llum i, sobretot, dormir amb la consciència tranquil·la, bressolat per arguments intel·ligents, fonamentats, irrefutables, capaços d'enllestir en pocs minuts el que molt cops degenera en una agra disputa. No?
O sigui que ja l'entrada ja preveia. Sí, és un llibre que barreja doncs, la dada objectiva i inqüestionable amb l'argumentació delirant. No? D'aquests 100 arguments, en destacaries algun per tu, personalment, vull dir, sobre els altres? Per mi, mira, un que feia gràcia era, per exemple, que el va escriure el meu company, que es diu El Barça millora la vida sexual, no? El Barça millora la vida sexual. Llavors ho feia venir bé per demostrar que era veritat, tot dient que com que els jugadors que els jugadors del Barça no són tan guapos com perquè les culers es quedin obnubilades per la bellesa dels jugadors, no? Llavors, doncs, no poden menys tenir el culer que tenen al costat, no? Mentre que això, si tu tens el Cristiano Ronaldo o Beckham allà davant, doncs és clar, t'agrada més el jugador que l'home que tens al costat, no? És a dir, això molt sintetitzat, però ben escrit, doncs això... No, està bé, buscar-li la punta... Sí, això mateix, sí. Després continues, el 2011 continues amb el Barça i amb el llibre, aquest que ensenyarem ara, que és el llibre 100 moments estel·lars del Barça. Vull dir, aquest llibre és una mica diferent, suposo, amb aquest anterior, no? Perquè suposo que els nostres companys el poden ensenyar, perquè aquest potser és més seriós, més diguem-ne, més periodístic, per dir-ho d'alguna manera, reflectint determinats moments de la història? A mi em sembla que en el moment que les coses van bé, ara hi ha una bibliografia blaugrana bestial, no? I a més hi ha molts llibres ben fets i de mèrit i tal. L'editorial Cossetània va pensar que potser calia fer això, que és un recorregut per la història blaugrana en forma de pindoletes, perquè, en fi, la història del Barça està escrita i molt ben escrita, per exemple, amb una obra enciclopèdica d'en Jaume, coordinada per en Sobrequés, però esclar, és així. Llavors, la gent no se l'acostuma a llegir. En canvi, un llibre com aquest et serveix d'introducció, et dona una perspectiva històrica i també es recrea en les últimes temporades que, pel que fa als títols, és clar, hi ha una acumulació de moments brillants sense precedents. Però bé, comença amb la fundació del club i segueix també per moments daurats de la història, no? És a dir, jo crec que ni que sigui una pinzellada, el culer jove hauria de saber que hi havia un senyor que es deia Gamper, hauria de saber que hi havia un altre que es deia Paulino Alcántara, n'hi havia un altre que era en Samitier, que al Barça li van tancar l'estadi perquè li van tancar durant 3 mesos, que el Barça era una entitat que va apostar per l'Estatut d'Autonomia ja l'any 18, que ja es parlava del Barça com a equip de Catalunya, que el Barça va ser represaliat durant la dictadura d'una manera molt forta. En fi, totes aquestes coses jo crec que s'han de recordar. Amb un club que és tan ple d'història, que té tanta història, més de 100 anys d'història com el Barça, com s'ho feu per triar 100 moments? Com ho vau escollir això? Perquè és una mica complicat, segons com, no? Això una mica sobre la marxa. No em vaig poder estar de posar-ne un o dos d'humorístics, no? Perquè el Barça va perdre una lliga un any i a l'última jornada a camp propi, a les Corts, contra el Sevilla, que hauria sigut un any i el següent, que hauria guanyat 2 anys seguits la Lliga. Això ho vaig posar, mira, perquè em feia gràcia per parlar de mossèn Lletuga, perquè era un personatge del barcelonisme que li van dir al llit de mort que el Barça havia guanyat perquè morís pensant-se que el Barça havia repetit el títol de Lliga, no? I això era una anècdota tan bona que em semblava que mereixia quedar reflectida aquí amb una mica d'espai. Però, a banda d'això, doncs, és clar, diguem-ne que el procés de cantació i el procés de tria es va fent gairebé sol, en el sentit que n'hi ha que són tan clars que hi han de ser
I després, doncs, el que dic jo, sempre quan hi ha llibres d'aquests acumulatius, jo procedeixo pel que en dic jo el mètode d'Arquimedes, no? És a dir, si n'hi ha un que entra, un altre n'ha de sortir. I llavors, doncs, si n'hi ha un que em sembla que és millor que un altre que ja hi era, doncs encara que l'hagi escrit i em faci molta mandra treure-li i tal, doncs el tregui fora. També d'aquests 100 moments estel·lars, amb quina quedes tu? Home, Els últims anys o...? jo crec que... No crec que m'equivoqui i segur que tu em donaràs la raó. El millor Barça... El Barça d'ara és el millor Barça de tots els temps. I no només això, jo crec que no hi ha hagut cap equip millor en la història del futbol. Algú podria dir, ostres, l'està dient molt grossa. El temps ens ho confirmarà, però quan es parla de les seleccions i tal, no es pot comparar mai una selecció amb un equip que juga cada setmana. Les seleccions juguen de tant en tant i tal, i és això, sembla amics de no sé qui contra amics de no sé qui, perquè no estan gaire compenetrats, aquesta és la veritat. I llavors jo crec que aquest Barça, i ho veurem d'aquí un temps, serà el millor equip de tots els temps. Això ara hi ha un llibre d'en Ricard Torquemada que es diu Fórmula Barça, que recorda uns quants equips mítics també, i en fi, jo crec que hi ha hagut grans equips, i el Madrid ha tingut bons equips, i el Milan ha tingut bons equips, però aquest del Barça està marcant una època, no sabem quan s'acabarà, espero que trigui encara una mica. S'ha venut molt, aquest llibre? Ara la qüestió sí que s'està venent, s'està venent més per entendre'ns que el del Bojan Kerkic, però menys que el Fórmula Barça, que és de la mateixa editorial, no? És clar, jo no tinc la presència mediàtica d'un periodista de Catalunya Ràdio, no? Però és un llibre que té alguns punts forts, no? Que és aquest sobretot de sintetitzar un recorregut històric. I em penso que no he respost a la pregunta anterior, que era quin era el gran moment. El gran moment per mi és quan guanyen el primer mundialet de clubs, que suposa el final del recorregut d'una trajectòria gairebé immaculada, que són guanyar 6 títols de 6. Però em sembla que coincidiríem, perquè suposo que és aquest que diu aquí les llàgrimes de Guardiola, 19 de desembre de 2009, no? Sí. Jo també coincideixo amb això, que és potser el moment més estel·lar. És que això significa la culminació d'una trajectòria més que secular, i en realitat hi ha algun espanyolista, algun periquito podria dir que aquell any no van guanyar la Copa Catalunya, que la va guanyar l'Espanyol. I és veritat, llavors serien 6 de 7, però traient aquesta competició, que abans de la guerra havia sigut el Campionat de Catalunya, era infinitament més important que la Lliga. Primer perquè la Lliga no existia, i després quan es va crear la Lliga, la gent estava més acostumada al Campionat de Catalunya, que jugava contra equips d'aquí, és a dir... L'Espanyol, l'Europa... Llavors la rivalitat era una rivalitat més forta amb aquests equips, perquè el Barça havia jugat moltes més vegades contra l'Europa i l'Espanyol i el Júpiter que contra el Sevilla o el no sé qui. I arribem al darrer llibre, em penso, que has fet, que és aquest, el Bon cop de fals, del 2011 també, que aquest està publicat per editorial Columna i que vas escriure conjuntament amb en Ramon Gasch i que va obtenir el Premi Néstor Luján de novel·la històrica. Aquest llibre representa un canvi, segurament, els nostres companys si el poden enfocar perquè es vegi una mica bé, representa un canvi en els llibres que has escrit fins ara, que fins ara havíem parlat de poesia, havíem parlat d'un llibre de contes, d'uns llibres més o menys referits al Barça, i aquí passes a fer una novel·la històrica. Mira, sí, segur que m'avanço una pregunta que potser em faries i que ja me la faig jo i me la responc, és això de com s'escriu un llibre a 4 mans, no? Sí. Aquesta era una que tenia apuntadeta jo per fer-te. Si jo hagués hagut d'escriure aquest llibre no l'hauria escrit, el llibre no existiria, perquè jo sóc més a distàncies curtes, m'agrada més, em veig més capaç d'escriure relats. Havia escrit alguna novel·la abans, però no havia sigut capaç de vehicular-la cap a editorial. I amb en Ramon, doncs, ell tenia bones idees,
l'havia començat a escriure, no la tenia... I estava la cosa, doncs, embastada, però no acabada ni tal, no? En tenia algun capítol, tal. I llavors, doncs, em van parlar. I així va ser, és a dir, la gràcia de quan s'escriu un llibre a quatre mans és que l'un sàpiga fer el que l'altre no sap fer. El Ramon sap fer coses que jo no sé fer i potser jo sé fer-ne alguna que ell no és capaç de fer, no? Llavors, doncs, ell descriu molt bé, quan hi ha descripcions del món rural, ell ho fa molt bé perquè ell és de Santa Maria de Palautordera i llavors, esclar, ell havia viscut de petit coses del camp. Llavors aquí, encara que sigui el camp fa 370 anys, doncs hi ha coses que són semblants. I jo, doncs, aquesta vivència del món rural no la tinc, però, en fi, potser els diàlegs curts o algunes notes d'humor, doncs jo les hi podia portar a la novel·la, no? Llavors, el conjunt jo crec que ha quedat més o menys harmònic, que és el que ens diuen, no? Ens diuen que no es nota qui ha escrit cada part del llibre. De fet, és un llibre que no, vaja, diu que l'ha escrit una sola persona, no hi ha cap diferència entre una banda ni una altra, no? Per això que de vegades et preguntes com pot ser, no? Com es pot escriure dues persones un llibre, no? Però és això que deies. I és això que dius, mira, doncs si ens ha quedat objectiu complert, però no et sabria donar la recepta màgica, no sé quin és, no? Vull dir que... És buscar complementar-se l'un a l'altre. Sí. Buscar complementar-se. El llibre, evidentment, és un llibre de ficció, però inclou tot un seguit d'episodis històrics. Des del meu punt de vista, doncs, interessantíssims, no? Per exemple, el llibre comença amb la mort del cavaller Antoni de Fluvià de Sant Esteve de Palautordera, que mor juntament o assassinat amb tota la seva família. I aquest és un dels primers episodis històrics sagnants, diguem-ne, de la Guerra dels Segadors. Però al costat d'això n'hi ha d'altres. Hi ha el setge de Cambrils, que és un setge molt transcendental també, i també molt sanguinari, no? Sí. Podries explicar una miqueta aquestes qüestions, diguem-ne, més des del punt de vista històric, o sigui, històries reals que apareixen dins del llibre, no? Jo quan parlo del rerefons històric em faig una mica d'embolic o vaig cap endavant i cap endarrere, no sé si seré capaç d'explicar-ho amb ordre, però bé, llavors en aquell moment ens hem de situar que la monarquia hispànica té una sèrie de regnes, no sé si 19 regnes així, i en fi, està embrancat amb una guerra europea amb França. Com que Catalunya agafa a mig camí, doncs en aquell moment s'intentava no fer guerra a l'hivern. Però la guerra a Salses, contra els francesos, s'havia allargat una mica i llavors els soldats, en comptes de tornar, en comptes de dissoldre's els terços, doncs es queden hostatjats a Catalunya. Els terços, doncs bé, eren soldats que no eren el millor de cada casa precisament, i llavors el que passa és que comença a haver-hi problemes. Aquí les collites no eren bones, i després hem d'entendre també que hi havia un projecte centralitzador per part del comte duc d'Olivares, que volia acabar amb les constitucions catalanes. Hi ha algun autor que diu que fins i tot les constitucions catalanes eren un fet més determinant de la nació catalana, i poso nació entre cometes perquè és anacrònic parlar en aquell moment de nacions, però eren un fet central del ser català en aquell moment. Llavors, aquest atac, més el fet de la pretensió de la unió d'armes, que era el fet que els diversos territoris de la corona contribuïssin de la mateixa manera a la guerra, sobretot a Flandes, no? Doncs això crea tot un brou de cultiu que acaba derivant en enfrontaments dels soldats amb la població. Primer, això passa en algunes poblacions, com ara el Castell de Fluvià, Riudarenes, es van repetint episodis, tal. És una espiral, perquè també aquí es mata un agutzil, l'agutzil Montredon i tal. Llavors això desemboca en el Corpus de Sang, i el Corpus de Sang és una revolta pagesa
que després derivarà, prendrà un caire diferent. Llavors, comandat per Pau Claris, el que la Generalitat intenta prendre el comandament de la situació, i quan mor el virrei, doncs Catalunya és un territori rebel a la monarquia. Llavors, la idea d'en Claris i d'altres patricis catalans era esdevenir una república a la manera de Venècia. Però hem d'entendre que Catalunya tenia una població, estava molt deprimida demogràficament, tenia unes 300.000 persones i Castella uns 6 milions de persones, amb la qual el potencial era infinitament més gran el de Castella. Llavors, tement-se la represàlia militar que va venir, Catalunya s'acaba liant amb els francesos per tal de plantar cara a l'imminent confrontació bèl·lica. Llavors, què va passar aquí? Doncs hi ha alguns episodis molt poc coneguts. El més gloriós pels nostres exèrcits van ser la batalla de Montjuïc del 26 de gener de 1641, que és una batalla que van guanyar els catalans ajudats pels francesos. És la primera vegada que es fortifica Montjuïc, i és un fortí que es va fer en 20 dies, i llavors quan arriben els terços, que eren superiors numèricament, doncs no són capaços de conquerir la plaça. I llavors això significa la desfeta dels exèrcits atacants i un episodi més però important dintre d'aquell conflicte que va durar 12 anys i que s'emmarca dintre de la guerra dels 30 anys. Potser la guerra dels segadors, clar, la gent sap això, l'himne nacional, i sap això, potser el corpus de sang, però ignora de vegades molts dels fets històrics, com aquests que comentàvem, del setge de Cambrils o la pròpia batalla de Montjuïc o el setge de Perpinyà, que em sembla que és un any més tard. Sí, jo crec que el que potser se sap menys de tot és que va ser una guerra de separació. I no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diu el cronista que anava amb els terços castellans. És a dir, Catalunya estava en la mateixa dinàmica que Portugal o Flandes, els Països Baixos. Una dinàmica de separació. Però els esforços militars es van concentrar aquí en comptes de concentrar-se a Portugal o tal, i llavors la història va ser com va ser. Sobretot partia també d'una mala estimació de la població catalana. El comte Ducas pensava que hi havia com 1 milió de catalans i eren una tercera part menys, una tercera part del total que es pensava. La qual cosa, és clar, els catalans eren insolidaris perquè no volien contribuir amb no sé quants homes als exèrcits reials, però és que era molta menys la població. Podem dir que s'aprèn història en aquest llibre, en concret? Sí, home, sí, perquè precisament hi ha està en llatí, imagina't si és antic, aquell famós delectare et prodesse, això que una cosa t'ha d'agradar i a més t'ha d'ensenyar alguna cosa, doncs normalment és el que la gent li acostuma a demanar a una obra de gaire històric. T'ha d'ensenyar alguna cosa i a més t'ha de fer passar a la pàgina següent. Si t'ensenya molta cosa però no et fa passar a la pàgina, l'objectiu no és reeixit, no? El llibre, com dèiem, evidentment hi ha protagonistes també, actors, diguem-ne, històrics també, però el protagonista és de ficció, és el Joan Martí, que és hereu del mas de Can Martí, i bàsicament la història se centra en ell. Sí, hi ha algunes novel·les històriques que tenen històries paral·leles i aquesta, en canvi, se centra només en una figura. És una manera perquè sigui més fàcil de seguir. I precisament l'artifici aquest de crear un personatge inventat, doncs el que permet és que vagi recorrent als diferents escenaris. I ens ho fem venir bé perquè li passin coses que ara l'envien cap aquí, ara l'envien cap allà, i així poder escenificar diversos episodis bèl·lics. N'hi ha un que és el de Martorell, que jo, com que visc a Martorell, doncs també hi havia de sortir perquè a més va ser important, però infructuós com a intent de defensa. El que passa és que aquest està resumit, els altres estan escenificats i aquest està explicat en menys pàgines perquè també la informació és potser menys detallada que en els altres.
fet, també, durant el llibre es va veient una mica l'evolució del personatge, no? De com comença de ser simplement això, l'hereu de Can Martí, però a causa de tots uns fets, doncs, comença a alimentar odi, sentiments de venjança, de violència, evidentment. Sí, hi ha qui ens ha dit que hi ha un personatge, que és una novel·la que té sobretot un gran personatge, que és en Joan Martí, i els altres n'hi ha que queden més desdibuixats, no? La gràcia era dotar el personatge de profunditat o de certa complexitat psicològica, no? Llavors ell no s'esperava tot el que li passa, com diu el Ramon, el coautor del llibre, doncs és una persona normal a la qual li passen una sèrie de coses i llavors això l'empeny cap a una espiral de rancúnia i d'acció-reacció que ell no sap aturar. Llavors, després de tot això, durant el període bèl·lic, que està bastant embrutit, diguem-ne, doncs ell té una crisi de fe, també, llavors vol expiar les culpes. Això ara pot semblar una marcianada, però hem de tenir en compte que estem 4 segles enrere, en què un moment en el qual el pes de la religió és molt més important. Llavors això ens permet de posar-lo dintre de la ciutat de Barcelona al moment d'una de les epidèmies de pesta més devastadores. I en fi, és un personatge que no és estàtic, no és fet d'una peça, sinó que va evolucionant. De fet, el llibre acaba amb una jo diria, dura reflexió del propi Joan Martí sobre les guerres, jo diria en general, no? Sí, també aquí una reflexió potser avançada al seu temps, o també sí, fa una mica de sentit de... Sí, algú podria dir, home, és anacrònic també, no ho sé, segurament hi ha hagut pacifistes en tots els temps, no? I, és clar, el Joan Martí, el que se n'adona, i molts catalans del moment, segur que ho van viure així, quan al moment que es deixa de dependre de la corona, de la monarquia hispànica, i es passa a dependre de la monarquia francesa, les coses no canvien gaire, perquè tornes a tenir aquí soldats. De fet, la jugada de Richelieu va ser que quan van demanar aquí auxili militar van dir els enviarem el doble del que demanin, perquè així tindrem el territori controlat militarment. Ja el tindrem controlat. Sí. Llavors, en Joan Martí al final se sent decebut d'aquestes anades i vingudes dels soldats que rifaven una mica la població. El llibre suposo que encara es va venent. Sí. És un llibre que tindrem per Sant Jordi, suposo. Sí. Hem tingut la sort que el llibre es va aguantant, anem per la tercera edició, i el dia de Sant Jordi estarem signant a Barcelona a l'FNAC Arenas al matí d'1 a 2, i a la tarda, no me'n recordo els horaris ara, però a la pàgina web andreugonzalez.cat es pot consultar l'agenda, i llavors també anirem a Libri, Central i Proa. També hi ha una pàgina del Facebook que és Bon Cop de Fals amb S perquè la C trencada no l'agafa. Sí, llavors si algú vol interactuar amb els autors, doncs pot buscar al Facebook Bon Cop de Fals tot seguit amb S i fer-se seguidor de la pàgina i anar rebent informacions sobre edicions, si fem alguna presentació i, en fi, aquest tipus de... El llibre està redactat amb capítols, però dins dels capítols com amb fragments, diguem-ne, de relat més aviat curts, com si diguéssim, no? De vegades fragments, algun cas que ocupen un parell de pàgines, o de vegades 3 o 4 pàgines, no? Això és per facilitar, potser, la lectura de la gent, diguem-ne, que pugui entrar bé dintre la història i se senti ben enganxada? Sí. Sense ser un llibre de lectura fàcil, en el sentit d'això que llibre de lectura fàcil d'aquests que tenen, doncs hi ha trucs, no?, per fer més llegible un llibre. Això és una cosa volguda, no? Cada cop que fèiem fins i tot un canvi d'escena, moltes vegades hi ha un salt i llavors hem de girar pàgina. Això agilita molt la lectura. Hi ha gent que conec alguna persona que se l'ha llegit, lectors excepcionals, en 2 hores i mitja una persona. I una altra ens va dir, una membre del jurat, la Tin Lujan, se l'ha llegit d'una sentada.
Llavors, això, si fos un llibre escrit d'una altra manera, seria més feixuc i segurament això no seria possible. Sí, de fet, jo me'l vaig llegir, potser en 2 hores i mitja no, però potser en 4 hores potser sí que me'l vaig llegir. Vull dir, o sigui, no d'una tongada perquè no disposo de 4 hores seguides per llegir, però en tot cas, vull dir que sí que, evidentment, és una lectura fàcil, una lectura agradable, una lectura amena, que t'enganxa, o sigui, la història t'enganxa, però que a més et permet anar coneixent una mica d'història del país, o sigui, d'uns determinats fets històrics que fins i tot a mi particularment em va fer anar a buscar llibres d'història, o sigui, veient el setge de Cambrils, per exemple, que no ho coneixia gaire, doncs anar a buscar un llibre d'història per documentar-te més sobre aquest setge de Cambrils, per exemple. Sí, les novel·les històriques haurien de tenir aquesta funció també, de servir de trampolí per després qui estigui interessat a saber alguna cosa més d'història, doncs anar a les obres que hem fet servir nosaltres per escriure el llibre. El ficar-se dins de la història real, això ha sigut també compartit entre tu i el Ramon? Sí, aviam, ell té un cunyat que és el que ens va buscar molta bibliografia i a mi em va costar una mica més perquè poc m'esperava jo d'escriure una novel·la històrica. Tampoc no m'esperava d'escriure un llibre del Barça, tampoc no m'esperava de deixar d'escriure poesia, però el camí una mica de la persona que escriu és així, que no saps ben bé, a vegades no saps per on aniràs, quin serà el pas següent. I, en fi, a mi em va costar ficar-me en aquesta època perquè era una època molt desconeguda, no en sabia gaire res, i en fi, però jo moltes dedicatòries dic una època convulsa i apassionant i realment és així, una època en què passen moltes coses i una època amb molta substància dramàtica i amb molta virtualitat per ser ficcionada, no? Que donaria per fer, per exemple, pel·lícules o sèries de televisió, segurament. Sí, podria ser. Hi hauria matèries més que suficient. Andreu, hem d'anar posant el punt final. Tens alguna cosa en ment? Alguns projectes? O estàs ficat en alguna... Hi ha un parell de... 3 coses, diguem-ne. Les més immediates són un altre llibre del Barça d'un tarannà diferent aquesta vegada perquè el tema del Barça està molt tocat des de molts vessants, però encara n'hi ha algun des del qual no... Ja és difícil trobar... Sí, però hi ha una escletxa que se'm va acudir i em van dir a l'editorial Cossetani, em van dir, goita, això no està fet. I sí, endavant les atxes. No ho diem perquè no saben si algú altre... Sí, perquè encara no... Sí, i a més que no està acabat de fer i llavors no vull ser malastruc. I després, doncs, tinc un llibre de relats que l'estic treballant i confio que pugui sortir algun moment o altre. I després, doncs, amb el Ramon, tard o d'hora, jo crec que haurem de fer una continuació o una sèrie de continuacions d'aquest bon cop de fals que està funcionant bé i que dona per més. Molt bé, doncs... hem d'anar-ho deixant. Agraïm una vegada més a l'Andreu González que hagi compartit aquest temps amb tots nosaltres i amb vosaltres. I ja ho sabeu, per Sant Jordi, a veure si us animeu, voleu gaudir d'un bon llibre, teniu els 100 moments estel·lars del Barça i, sobretot, jo us recomanaria aquest bon cop de fals d'Editorial Columna. Tancarem el programa d'avui amb un poema precisament de l'Andreu González que he pogut pescar per internet, que es diu L'enamorat, perquè m'ha semblat que quallava molt bé per aquest programa que fem nosaltres, no? I que diu així, diu: tu, llengua maltractada, que ho has suportat tot i entre prohibicions has corregut furtiva, deixa'm que et pugui retre un petit homenatge, sents tremolar ma veu com un enamorat. Fins al pròxim programa, que tingueu molt bona feina.